El problema de l'abstenció és un, evidentment, és un problema que em preocupa, perquè si bé, i com he dit altres vegades, escolti, els diputats sortiran elegits o sortirem elegits 50 a Espanya perquè són els que toca. Ara, si aquests diputats són elegits per una molt minoria de gent, doncs això vol dir que aquesta Europa dels ciutadans que estem dient i que estem dient i que ens creiem perquè funcioni l'Europa política, doncs encara és lluny, i per tant que s'han de plantejar potser altres maneres d'anar a les eleccions europees, o ens hem de plantejar com arribar més als ciutadans i que els ciutadans sàpiguen realment què s'hi juguen en aquestes eleccions. La victòria socialdemòcrata a Andorra és passar la modernització d'Andorra. Saben que un dels grans reptes, evidentment, és tot el tema de paradisos fiscals, tot el tema de la fiscalitat. El senyor Bertomeu, Jaume Bertomeu, que és molt amic nostre i que amb aquesta victòria em plau doblement perquè hem guanyat els socialdemòcrates, perquè per Andorra vol dir entrar a la modernització del país, però també em plau perquè és algú a qui hem ajudat molt des del PSC, i és un home molt lluitador, i que crec que a nivell personal també d'ell aquesta victòria em satisfà molt. I és una possibilitat, de començar a pensar en la possibilitat d'Andorra com a membre de la Unió Europea. Jo estic convençuda que és d'interès del partit i interès del govern, i interès, per descomptat, del govern de Catalunya d'arribar a una bona solució. I estic convençuda, com els deia al principi, que si hi ha un acord, serà un bon acord, perquè, bueno, perquè no pot ser d'altra manera.